Un centenar de persones s'han donat cita aquest dimarts a la sala de la Plana de l'Om de Manresa per a fer Memòria de la Llum, un acte organitzat per l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer i altres demències. Aquest any, la musicòloga Glòria Ballús ha parlat de la séquia i el camí de la llum. La presidenta de l'entitat organitzadora, Rosa Ortega, ha posat de manifest la construcció d'edificis, fent un paral·lelisme amb el gremi de constructors administradors d'enguany. Ha parlat de comprensió i solidaritat, així com de la incertesa, les llàgrimes i la tristesa que comporta tenir un familiar amb una d'aquestes dolències. La doctora Ballús ha fet una semblança dels personatges històrics relacionats amb la construcció de la séquia, l'excomunicació dels manresans per part del bisbe Galceran Sacosta al segle XIV, que va desencadenar els fets de la misteriosa llum, que van fer que continués la construcció de l'obra del mestre Catà i que van portar a la signatura del Pacte de la Concòrdia amb el bisbe Miquel de Ricomà. Maria Rosa Riera, que va fer de presidenta l'any que l'entitat va ser administradora de la Festa de la Llum, ha parlat també de la creació de l'entitat i de l'organització dels actes. Dolors Cabot va destacar el Camí de la Llum, un recorregut virtual per Manresa que va néixer en el pregó infantil del 2012. Van tancar l'acte el president de l'Associació Misteriós de Llum, Joan Manel Miquel, i l'alcalde de Manresa, Marc Eloi, qui va destacar que amb aquesta memòria històrica i la transsèquia de diumenge es claurà la Festa de la Llum d'aquest 2023.